Bon dia, Ricard. Hola, Òscar, què tal? Molt bé, aquí, com sempre. Bueno, Escolta'm una cosa. digue'm. L'altre dia va haver un reportatge d'una gran ciutat que és Istanbul. Sí, a Turquia? Sí, hi has estat tu? Sí, he estat, sí. Jo també, però escolta, jo recordo com que no sempre s'havia dit Istanbul, que no? Exacte, no, tens raó. Bueno, Istanbul va agafar el nom el 1928 d'Istanbul, quan Mustafa Kemal va construir el pont entre Àsia i Europa. Clar, va fer aquest nom. clar. Però abans es deia Constantinoble, durant la Primera Guerra Mundial es deia així. I abans es deia Bizança, Mira, que quan Roma es va derrumbar, a l'any 475, que va marcar el final de l'edat mitja, l'imperi romà es va transferir allà a Istanbul. Es va moure allí. Es va moure, i es va anomenar Bizança. Era l'emperador Julià. Fixa't. Llavors va agafar el nom de Constantinople quan l'emperador Constantinople, l'any 325, que va ser el qui va donar ales a la religió cristiana, es va ficar allà. Però saps una cosa? Deu ser una coincidència. Què és? Perquè a la biblioteca tenim un llibre d'un jove francès, un escriptor que escriu a diaris, el Baptiste Touvret, que és un francès que s'ha tirat a la novel·la històrica, que ha escrit aquest llibre que està força bé per ser el seu primer. Te recomano que vagis a buscar, Constantinople. tot al voltant d'aquesta ciutat, Exacte. i segurament que amb la cara més fosca de tot el que implica, les trames del poder, Hi ha una mica de tot. És l'història, la particularitat de l'emperador era que era pel roig. Fixa't. I li agradava anar a la ciutat a tafanejar, i allà portava una caputxa perquè no el veiessin. I es tracta d'això. És una novel·la molt interessant, molt policiaca, una mica històrica. Doncs vinga, a la biblioteca. A la biblioteca.